Yeah. I'll be standing over it. You know that. Yeah. Una veu màia. Ara sí, ara el que no veig és Enrique. Enrique no el veig. Enrique no el veig. Ara, ara el veig, ara. Ara no el veig. Ahir baix n'hi ha tres puntets. Apreta sí. El de la dreta. Ara el veig, però ara tu no. A mi no? Tu no. No me veu? No me veu? Sí, sí, ja, s'ha retallat. Sí, de moment, sí. Barba, capçana, se ho ha retallat tot. Tot, tot. Home, tot. Ella agarra la maquineta d'esquivar i ja estic caient antes pel canal. Clac, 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 clac. Que t'ha passat del cavall. Això era la S-Abuelo encara, no? Exacte. La maquineta això. Però no sabeu el que m'havia dit el barber, saps? Sí. El barber, el barber, el peluquer, eh? Sí, sí. Me talla el dels costats i me diu, el moño de Dalbo que te'l talle, saps? A què? A què? El de dalt, no? Home, tres o quatre que tens ahí dalt. Quatre o cinc. Ah, que com estan tan a soles els pèls, Agustí, estan molt contents i creixen molt, m'entens? Eh? A mi m'ha crescut molt. Jo vull que ara estigui dissabte a esquivar-me, també. Ah, sí? En més i més m'ha crescut que tinc així darrere una mata que... Així no, però així... En més i més és fàcil que cresca. Sí, sí. Home, però no m'ha crescut tant de pressa no. Mai, ja feia anys que no m'he creixit així. Sí, això serà la vacuna. Ah, la va dir jo. Pues podia ser o la vacuna o la quantitat d'herba que estic fent més la dona mitjana. D'herba? Tota base d'herba, de verdura, de marihuana, ah. No. De col i... Que són bledes o espinacs? No, ni bledes ni espinacs. Col, deixa redona, deixa... Repullo, col copa. Col copa. Col copa. Pues això ja està clar, tu, Vicent. No diuen que la col copa és flatosa? Copa. Eh? No? Sí. Sí. Diuen que... I a més, copa. Això la col flor. Jo no sé... Flor? Però mira, el que més contamina que han publicat un estudi és els vehicles que van per la carretera i els gasos de les vaques. Vaja, home, ara ho pagaran les vaques. Anem a veure. Ara ho pagaran les vaques. Home, tu recorda aquella que duies en el camió? Sí, però... Feu voreta, no? Feu voreta. Hòstia, i calen molt. Sí, antigament hi ha més vaques que ara i no se preocupen. Ara resulta que ara que n'hi ha quatre vaques, les vaques són les culpables de la contaminació, de que n'hi ha que més d'això, dice, metano, dice. Metano, metano. No, pues que la aprofiten. A veure, en la Índia, hi ha que dir, Vicent, des que vaig a som més avant, que sempre no fan l'escola. Muy bien. I en la Índia hi ha gent que diu Agustí, que allí n'hi ha molta vaca i no passa res. Això ho has dit tu, jo no ho he dit. Jo no ho he dit. Això qui ho ha dit ara, Vicent? Què ho ha dit ell? El què, el de les vaques? Però jo no dic que en la Índia això ho acabes de dir tu. No fiques paraules que treues en la meva llengua que n'hi ha perill a contaminar-se del vi. Jo de les vaques de la Índia no dic res. Jo dic que les vaques és el segon en la estadística de contaminació de metano, dije. I has afegit alguna de la Índia. Jo, en la vida. I ara avui s'ha anat més junt, Vicent,
No és prou que en la Índia ja sabeu què és la vaca, un animal sagrat, Pues estan utilitzant la seua caguera contra el coronavirus. Entre el virus. Pues allí en tenen a muntó, Sí, però això estan a les laboratoris i la gent cada un a casa tratant de fer una espècie de pòssima dixa, com se diga. Que us han dit? Per curar-se el tema apanyats entre el marejat aquell amb l'alergia i que ja han vist que tens un fons verd, ja l'han vist. Sí. Però no anem a dir res. I el quadro tort. I el quadro tort, sempre. Mira. Això per tu, això és veneno. Oh, però això ho tinc jo per convidat. Per convidat? Pues para no más que no quedará para Coloms. Oh, es que ahora resulta, claro, anem a acabar en la India de Poma. Acaba la India. No, entre tú y el virus acabareu en la India, sí, y en los indios también. Pobre. Y el vaqueros. Cada familia fa la seua pòxima. Cada un li fica un detallet diferent, no? Però cada un s'està fent la seva pòxima i se fan ahí una pasteta al forn i després la caja contra... Paca dins. A veure, això a cap i al fi tot és verdura. Sí, no? I està comprovat que, Vicent, que tu que és bon llaurador, que el fem, el tires als arbres i se fiquen més just. Per què, Una meravella, va. Pues, tingué l'experiència de que estigués en la universitat de la merda ixa de baix i, bueno, més coneixements que tu d'això, poca gent n'hi haurà, val? Això és una meravella, això, home. I els indios de la Índia, no els indios de Iguataca. Ja. Garapajoes, no. Estan treballant cada un en sa casa. Bé, bueno, pues tinc que dir un metge de la Índia. I ha anat allí un pacient. Ha anat un pacient, Agustín. I ha dit, escolta, reuma. Reuma. A on? Diu, ací. Sí. Jo he un reuma asiàtica, però millor medicina que aquesta no n'hi ha cap. Diu, quina? Tu no saps alguna avispert, d'aixòs, algun... Com se diu això? Un niu d'avespa? Una colmena? Una colmena? Però, espera. Però abelles o avespes? No, avespes, ha dit, avespes. Avesper, una avespera. No has d'alguna vespera? Diu, sí, el meu amic una caseta de la mà. Diu, pues ves allí i fica't propet i que te piquen ahí el llom, que això lleva la inflamació. Saps? Claro, el dolor de reuma li se n'anirà. Com? Només en que fiqui el dit damunt la taula i un martellet, tampoc... També es olvida la reuma. No va falta buscar a l'esper, Exacte. Anem a veure, li dic jo que se les ha... I ja no li feia mal, ja no tenia reuma. Reuma ja li se... Però, doncs, així es tenen la medicina en la Índia. Saps el que ho dic, Sí, que fan coquis de caca. Coquis de caca. Coquis, galletes. En castellano, galletas, coquis de caca, vegetarianas, coquis de caca vegetarianas. Che, qué barbaridad. Baixa, señor, baixa, pórtate en un gran padre. No, no cal que baixe, no. No cal que baixe. Què vols dir? Que estigui... No, vols... Si baixara, Vicent, sí, però com... No, no, què diria?
Así tiene más a faena, pegaría a mi chaval de apañareu. San Pellegrí. Claro. Con San Pellegrí o pichor, o pichor. San Pellegrí, San Pellegrí además te presenta la dimisión, no te vas a enterar. Uy. Sí, sí. ¿Era que cambiará de pobre los Calderes? No. Ell diu que ell el puesto no el deixa. Però que s'olviden d'ell, que no li demanen res, que ell ja no vol saber res. Claro, s'ha calfat l'home, eh? Ha dit que ja està bé l'assunt. Que s'apanyen conforme pugam i au. Però que ell presenta la dimissió irrevocable, eh? Però que ell d'on està no es meneja. No es meneja. Parlar la setmana passada. Bueno, Vicent. Bueno. Però que feia molta calor allí dalt o què ha passat allí en Marte? Que ha vingut de manera... Ui. Perquè feia calor allí. Ja més que sí. Me cago en jo. Més que sí. Sí, manega curta, jo dic que va de fred. Gelat. Tu és que tens poca virtut. Molta calor, home, fa molta calor, ui. Jo, ja, vaig a manega curta. Vam a ficar perquè anem a gravar, eh? No m'anava sense camiseta. Què? Que Vicent ha estat per al nord de Montovega, eh? Home, clar. Tinc Vitoria en el fir, eh? I Bilbao havia fet la mili. Veu? Quanten, home? Oh, no. Havies tirat el tir, dius? Eh? Tires el tir? No, que havia fet la mili en Bilbao. En Vitoria. Ah, per això va ser manera... Per això va ser manera curta. Perquè... S'ha pegat el de Fascos. Ai, ai, ai. Menos mal que no li s'ha pegat... Això no. Era mal. Patanda no. Patanda no. Però sabia que li s'havia pegat la focor. Això d'ella... Ell en hivern va una xaqueteta, que tu no ho has vist. Sempre va dir una xaqueteta en hivern. Ja està. Jo en un xaquetó tot tapat i ell en una xaqueteta. Ara m'ha negat curta, m'ha sorprès. Home, tu estàs en casa, el que porta? El personer de llana, no? Claro, que de llana. No. Algo te se nota, estàs algo rotxot. O és que ja has empinat el colze, per sopar. No, home, no. No, ha sigut per dinar. En canvi, dura. Per dinar? Pues la castanya ha sigut guapa. Està dura? Va quedar. Està dura? Què me dura, Vicent? Que no havia menjat mai i se coneix que el meu cos és tan sensible, Vicent, saps? Tan tendre, jo crec que és tan tendre, no, Agustí? Eres molt tendre. Eres igual de tendre que la pantalla que té darrere. Igual el verd és el que ressalta la rotxora, encara. Perquè... Feia il·lusió estar quan estic en el camp de futbol i m'he ficat. Però el verd no és el... No me cau bé. No, però sí, però el camp de futbol, però sí, ja no vols deixar entrar en cap lloc. Si és que d'ací 4 dies tindràs que tancar el córner ixe i en vez de dir-se el córner, mira què sé, la falta. Penalti. O el penalti sense tirar-lo. O... El penalti más largo del mundo, com el de la pel·lícula. Vicent. No ho sabia, Vicent. Tu? No. No us deixen entrar, t'ha puesto ja. No ho sabia, no. Algo ha sentit, però no sé jo com està això. Buah. Juan ha engordat 15 quilos. Engordat. I ha pegat per minxar i ha engordat ja 15 quilos. De 15? Juan, amigatxo, com està? Engordar de 15... No serà pa tant, home, no serà pa tant. Sí que sí, perquè sigui el ninote de Michelin, jubilat. La cara com la té? Eh? La cara com li s'ha fet?
Igual que un pan quemado. Redoneta, redoneta. Sense cresta, però perquè està també poc despoblat i això. Però no n'hi ha... És que no n'hi ha vergonya, Vicent. No n'hi ha vergonya, home. No n'hi ha vergonya. Entonces, ara, no està, Enrique, ara no feu el córner si no està Juan. Sí, lo que li han prohibit a Juan és que entre al camp del quart. ¿Sabes? Però al camp del quart no juguen ahí. No, al camp de Benifairó que juga al quart. Sí. L'han prohibit a travegar? No li ho havien prohibit. Li havien dit que a radiar el partit no feia molta gràcia. Saps? Això li... A veure... Però a mi aleshores no li ho va dir, eh? A altres també, que no, vamos, que no tenen res que veure amb vosaltres. Sí. Un altre més tenia que vindre, també tenia que entrar, havia entrat al camp de col·laborador de Juan i del programa del Corner, eh? Ah, bueno, ja, oh. Sí. Els comentaris... Però... Tenen dos comentaristes i el seu corresponent sogre. Saps? I clar, les persones són de quart. I... Viva la democràcia! Viva! Sí. Però que no viva tan lejos. Sí. Però que no viva tan lejos, eh? Sí. Que barbaritat. Sí. En fi... Sí, claro. Con día vivir para ver. Bebe y deja vivir. Sí. Así cuatro días de corner red. Dediqueu-se a echar a boletes y radieu algún partido de boletes, dices del guá, que digo en el madrileño. ¿Qué prefieres? El guama. Que seguim els criteris d'alguns o dels altres? De quins criteris vols que siguin? Jo, me pareix que sou massa tendres. Riges que tenen un programa a que tinguin que seguir ahí esforçant-se perquè la gent pugui escoltar les notícies esportives, en este cas. Però si no vos deixen, per què? Esforçar-se? Això es perd el temps, contament. No mos dicen. Pues fuera. ¿Qué? Siguiente. Entonces, pero si no va Juan, no va un altre a grabar y eso y a comentar. Porque lo que no volen es que entre allí el programa El Corner. A no ser que si cambien el nom del programa y ya está solucionado. Pues... No, porque vos pillarán igual. No, pillamos... Mira, n'hi ha un dicho que diu, muerto el perro, s'acabó la ràbia. Ah, pues dic el cas. I ja està! Xam, censurat! Jau. Ja. Home, això és una solució, claro. Me sentiu molt fort a mi, avui. Buah, com la setmana passada. Sí? Jo... Estic ja... No he vist que antes estava jo ahí buscant, a veure... Perquè és que te tinga així dins. La cova me retrona tota. Les últimes... Ja me s'han soltat dos quixals. Ja si es va tenir... La que t'ha caigut. I damunt se talla. No li haurà caigut de l'enteniment, Vicent? Podia ser. Què m'ha passat una vegada, Vicent? Dime. Me feia mal un quixel, no me recordo de quina part era, però me feia mal i havia anat, estava en la vall, en aquella època jo estava treballant en la vall i vaig anar allí al dentista i escolta, que me fa mal, me mira, pam, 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 això està clar, pam, pim, pam, me l'arranca, no res, jo no havia notat res. Fuera. Passava un dia, dos dies, tres dies i ahir me continuava fent mal, saps? La setmana o això, torna al dentista i dic, escolta, jo no sé que m'havia arrencat el guixat, no m'havia fet mal d'arrencar-lo, però el dolor que tenia continua de tenir-lo. I ja, una miraeta i
me queda y me dijo que tú no te das cuenta de que has perdido conocimiento, ¿ves? Me dijo el dentista. Y digo, hombre, y que usted no se ha mirado la piel. ¿Qué pasa? Lo matéis. Usted no es que ha perdido conocimiento. ¿Usted qué te queda de gilipollas? ¿Te había llevado el que no era? ¿Te había llevado? Ay, claro. Dice no era el que tenía fotut, ¿sabes? Claro, normal. Claro. Yo creo que si había perdido conocimiento. ¿Sabes? ¿Sabes? En l'ambulatori no vaig fer jo correr a algú tres departaments, d'això. Havia estampat, està bé? No, l'havia fet córrer, rere d'ell, jo rere d'ell i fugint. Tres departaments havia corregut, hasta que me tancaren la porta de l'altra banda, les enfermeres estiren la porta i ha dit, si t'es caixir, dic, caixir és igual, no? M'arreat sis punxades i me travessava la xeniva, la carn i me tirava tot el cloroform a la gola. I després, en un martellet has començat. I però què tengo? Que estàs tirant paret o què? Però què? I el cloroform t'havia caigut per mi per el coll? No, a la gola, dins la boca. Que t'aprins tant. Que t'havia dormit. Me ho havia dormit tot menys el tisal. No? Amb merda les dents. No podia quasi ni parlar, jo, fill de puta, i quan, en el xenoll damunt de les meues cames, i allí pim-pam, però què estàs? I vaig i li tiré sarpà, li tiré el martellet aquell a fer la mà, me'l lleve damunt malse i dic, a tu te mate jo, fill de puta, i comença a correr, un que li diré, mora grega o algo així, era de Sagunto. Sí. I el... Si no t'havia pregut. Quan vaig a eixir... Sí. Només n'hi quedava un que era de Benavites. Se n'havien anat tots. Vull dir que era pacient o també formava part de l'equip de anestesia. Qui, el dentista? No fos a Juan, el que estava allí esperant-se. No, la gent conforme arribava aquell que estava fulano, crec que li diuen mora grega. Aquell. Home. I la gent pegava la volta i se n'anava. I ui, mal. I mal havia segut, mal. I a tu te tocava. Quan vaig llegir, és que no me'n recordo ni diuen este Benavides, n'hi havia un que era sinó xaparret, jo me'n quedava allà sol, diu, jo tinc que aguantar, perquè aquell estava pobre, jo vaig entrar a veure, i pues no ho sé si apareixerà. Xaparret no era Juan? No, és que no me'n recordo com li diuen, no que era molt moreno. Anem a veure. El negre era... El color... No t'havia plegat els cataplins, perquè això per la gola entra... Els cataplins no ho sé, però que la gola estigui tot el dia que no podia ni parlar. La llengua a dormir, tot a dormir menys el quixalè, saps? Ja. Home, però... Ja pogut arrencar. Tenia que haver fet al revés, punxat de baix per amunt. La mare que m'ha parit. Que s'haguera quedat l'anestèsia al quixalet... Això que li havia ensenyat, diu, lleva una placa, tiene una placa, i aquell feixina la placa vaig a tirar amb la taula i la tirar. I tenia una placa, que tenia les arregles, tenia així una xirada, i tallés per baix. I al final me l'arrencà l'altre que n'hi havia de Sagunto. Heu vist l'autobús, Ixe? Me'n recordo. Quin autobús? Un autobús que... Bueno, ve uno darrere d'un altre. De Madrid... Cap a sí. De Madrid per avall. Ja van repartint virus. Heu vist... Vicent, tu has vist alguna vegada aquests autobusos de la Índia? Tornem a la Índia, d'acord? Sí. Ja estar per fora i fiquen el peu. Per fora, per dalt, per els dos costats i al piso de dalt. Ahí estem. Així n'hi ha els autobusos de Madrid. Que els han ficat a vaca, igual que antigament. Ja vos faré una foto. Ara és que no la tinc així. Ja vos la ensenyaré la foto. Sí, jo l'he vist, jo l'he vist. D'ací quatre dies estem tots tancats una altra vegada. A on? En casa. En casa, ja. Comencen a baixar els marejats aquells, pa que sí, ara és testiu, mare meva, la que van a liar. Però és que ara són aquells i els altres de més bacallà.
Ja, claro, sí. Però aquells estan desesperats. Llavors que han estat tot l'hivern que podien eixir, però no podien eixir, perquè estava tot encara rodant, doncs... Pues, ara estan desesperats, ja. Desesperats, i ara pugen l'autobús i el xòfer diu, que no pot ser, que no pot ser. I cap avall i calla, Vicent? Però pugem al pis de dalt, al tercer, i au. Ja, no? Si no, no vols seguir conduint, no pateixes. Fora! A la carretera. Un altre. Con dos cojones, ahí. Con dos cojones. Ahí. Bueno, quina nova per ahir per quart? Sortim, Vicent? Jo ja te l'ha contat. Que Sant Pelegrí ha presentat la dimissió, jo ja no n'he fet més. No sé si... Quan hi ha dimissions, això estira el fil i porta el rastre. Sí. Sant Pelegrí... No, que se veu que encara estan fent-li peticions, pobre, des de ja del club que fa ja un mes. De dir que si ha presentat la dimissió, darrere d'ell hauran presentat la dimissió altres. Sí, Sant Antoni del Porqué li va passar el testic a Sant Antoni i Sant Antoni digui, a mi deixa'm estar que jo ja estic bé. No vull saber res. No vols saber res. Tampoc. Estan molt proper l'au de l'altre. Ha quedat aquell que no, no vull saber res tampoc. Imagina que ja veurem. A l'any que ve veurem a qui li demanen perquè li curen les llagues i tot. De Miquel què diu d'això? Sant Miquel i diu que en la passa ja té prou. En la passa té prou, Sant Miquel, home. Home, que els altres han donat a passa i tanque o què? Home, però Sant Miquel va armat. Sant Miquel va armat. Ell va armat, uigam o no uigam, va armat. Ja. Sempre te les passa tiesa. Que aquell... La vacuna... I mirant amunt, Ixa es passa de més, Agustín. Ixa... Ja, no me facis parlar. No me facis parlar que... Ai, no me facis parlar. No. No me parlar... No tienes la llengua. No tienes la llengua. Traula. Algo a mà que s'hi dins de la llengua. Traula. Traula. Home, la llengua la tinc que m'agarra de les poques d'eix que me quede. Sí, però quan Vicent t'ha preguntat és que algo amagues ahí darrere. Home, ell també ho sap, que t'ho pot dir, ell també ho sap. Jo no sé res. Jo no m'agre res, jo. Home, la passa és de Sant Miquel, però això... No és la que tenia que ser, però en fi. Què dies de la Índia? Què esteu diguent? Passa que tenia l'original, ha canviat de puesto? No. Ah, jo no dic res, jo. Passa... És com aquella que de la pel·lícula, com se diu, ixa que no podien despegar. Aterrissa como puedas? No. Excalibur. Excalibur. La que no podien traure de la pedra, ixa era, no? Ixa era la Excalibur. Calibur, ixa la que portes a Miquel ara. Sí? Antes que era la de Tartanyan o què era? Antes era una que li ixaren a l'home. De fusta. Era la foto. De fusta? Sí. No sé de què era, però li ixaren per fer-se la foto. De la bona la que du ara, de Calibur, ixa. La de antes era la que duia Conan. Ixe, el que volia dir jo, perquè m'ha dit un altre. Ah, que m'ha vengut. T'ha passat d'un quadret a l'altre, m'ha passat ahí, pim-pam. I mira, en este està pensant en Riquito. Bueno, però... Això ja te ho contarem. Ja ho contaré, perquè algo està passant ahí, Algo està passant ahí. Que al cap i al fill, tu tampoc mos ho contes tot. Bueno... Ell també s'ha guardat. Ell també s'ha guardat coses, Vicent. Ell també s'ha guardat. Va contar la setmana passada va ser la Mare de Déu en València.
Esta semana en cuartel. Esta semana en cuartel. Estic anant jo casi tots els dies a cantar. Veus? Ell està ahí, està parlant de tots els anys de quart i resulta que iba a quart. Però, home, pues per això m'ha enterat de que Sant Pelegrí ha presentat la dimissió i Sant Antoni del Porquer li ha dit pues ja te busca la vida i enganya un altre i que jo no vull saber res. Per això m'ha enterat. També t'han dit que Sant Miquel va armat. Home, claro. Això ho sé, que el treuen així tots els anys, que és el patró del poble, xaval. Pues la setmana passada que era en València, la setmana anterior va ser en Faura. Sí. Va passar Bilbos, que havien fet un castell així, un castell. En Faura? Home, l'havien fet a les 2:30 o a les 3 era, o una cosa així. Però era molt. Seria molt, no? Bueno, a lo menos 25 minuts ara que te pego. Vinga l'esclafit, ja. Pues jo no havia sentit res. Perquè estaries fent la siesta o algo, perquè era hora de siesta. Seria mut, el castell. Mut? Ja, jo no m'havia enterat, pues. Mira que des de si ma casa se sent tot. Lo que era que estava sols. No és que era mut, és que estava sols. Estava sols. A veure si el castell en vez de esclafir feia puf. No, perquè no ho sabia no, i mira si havia fet soroll que pensava així la gent al carrer, què passarà? Els esclafis que pegava. Hola. Ui, no m'ha enterat. Jo m'havia enterat ja quan el castell estava en marxa, no sabia que era, se celebrava aquest dia la Mare de Déu, la veritat, no ho sabia. I això que la gent deixia al carrer, vaig preguntar, festa, Mare de Déu. Havia sigut un castell més important que el que feu vosaltres per festes. No, home, jo no ho sé, això, però... El del Cristo? El Cristo mateixa. Ja que tindrem en compte, aquest castell era el de la Mare de Déu. El del Cristo... La Mare de Déu, però la de Faura. Però és la mateixa, no vols tu que n'hi ha que en cada poble una Mare de Déu. Home, jo crec que sí, o van passant-se-la, ixa. No, vol dir que hi ha d'haver una Mare de Déu, perquè si no és quantes mares n'hi hauria. La de Faura està en Faura, la de Quartell està en Quartell, xaval. I la de València està en València, no? Claro. N'hi ha més d'una. Claro. Però quin concert teniu per el diumenge, Agustín? Concert? De flauta i canuto. Tens que fer un concert allà en la missa o què? Jo? A on? Quartell? El diumenge no cantem. No canteu? Què feu? Ah, no, que... Jo a migdia pues, me mitjaré la paelleta i després faré una siesta. Aneu ara a cantar i el diumenge no? Oh, és que no recordava que el diumenge va un xicón de la Vall d'Uxó, que diuen Rafa Guirach, una cosa així. Algo així, sí. És un monstruo de la música esta sacra, esta música... Però això no aniré jo, perquè és un mandí que és un monstruo i si me té que donar molta por perquè tinc ara. Exacte. Igual després en somia per la nit i no puc dormir, jo vaig demà tinc a treballar. Tu no somia mai? Jo, claro, per això, que igual per la nit en somie, en el monstruo, i dilluns no puc anar a treballar. Tota la nit sense dormir. A Madrid no també. A Madrid, ara, que se feia tots pa que sí. Agustí. A Madrid? Jo no vaig a Madrid. A mi en Madrid no m'he deixat perdut res ja fa anys. Ara que se feia tots pa que sí en l'autobús, ara estarà a 8, Madrid. Ja, però jo... S'havia caducat el passaport i una vegada arriba a Bunyol, allí em diuen, m'he de vuelta per avall. Ja no l'ha renovat. Però el passaport deixa la Comunitat de Madrid, no te deixa passar? No. Però... No. Bunyol, quina comunitat ve? La de Conca. I ahí no pots passar? No me puc anar
Es puc anar a Albacete, a la província d'Albacete. Esto de la mateixa comunitat, però en Conca no me deixen entrar. Albacete, que tens influències? Home, pues perquè el 50% meu és d'allí. Però... La família, home, la família. Però Vicent, tu no te'n recordes d'aquí d'Alacant, que volia vindre així a que ja feia dos mesos que no he vist la nota? Sí, sí. Eh? Home, claro. Però jo... Allò entonces estàvem tancats. Home, però... Claro. Que... Ara estem a obert. Sí, però Agustí, ell diu que no pot anar allí a... Perquè el passaport no el tinc per anar allí, jo. Però no tens ni... Pa Catalunya tampoc puc anar. Bueno, m'ha vingut al cabet este que... Cabet, diu, el cabet este, sí. Vagina. I ha tocat igual que un bombo. A veure, cloc, cloc, cloc. Vale, va. Ah, aceptamos. Estava la setmana passada perquè te n'havies anat a Marte i anar a Madrid van a euros l'autovia i per 25 cèntims pues va participar-ho també i diu que per la carretera de Quartell, saps? Per la carretera de Quartell mos tocarà pagar també un plus, eh? No, el peatge on van a ficar-lo? Allò a redonar allà Llavaner o...? A veurem on s'arreglem. El peatge té que estar allí on està el tanatori. Eh? El tanatori? El tanatori. Allí on estava la gasolina. Ah, pues entonces vos cobraran el queixiu de faura, però patro que som així el local. Tenen que parlar allí per la gasolinera, allí ja que n'hi ha, allí està tancada. Allí van a fer la frontera allí ja de pago. La duana. Vostè on va? Jo? Ai, a quart. No, els diners. Igual que l'autopista, Tu agarres el TIC i després, què pares? En Faura, allí a l'Ajuntament, allà a la plaça del tio Enrique Garcés. Tu pares allí i a baixar, pam, passes el tiquet i el que te correspon a pagar. Què vas a Benifairó? Pues tens que passar el tiquet a Benifairó. Però nosaltres vivim en quart i si anem a quartell no anem a pegar la volta per la gasolinera. No, però anem a quartell, tot controlat. A veure que si no n'hi ha drons i n'hi ha de tot per controlar-ho. Tu... Sí, home, sí, no, li... Vicent, al final mos agarrarà el poc a vosaltres, mos agarrarà el poc a vosaltres i el coixo no, ja veuràs. Mira, que ha dit que n'hi ha troncs per agarrar-mos o...? Sí, al final mos agarrarà el poc. Això. Clar, i al final, pues això. Però és que en este tema el coixo és el que controla això, saps, Vicent? Què t'ha dit jo, Vicent? Que mos agarra el bo. Però queden segons ja per acabar, eh? Sí, bona nit. Bona nit. Però tragueu-se, si se tragueu un abono, un abono anual. Molt bé, traurem un passe. Jo ne tinc ahir, l'abono ne tinc jo en la terrassa. Sí, però... perquè cresca l'herba, vols dir? Abono no. El de la Índia. L'abono de la Índia. Un bono igual que el metro. Un bono igual que el metro. I agarres 10... Metro també ne tinc. 10 viatges, doncs, més barat eixirà. Bueno, que tingueu bona nit, que tingueu bona nit. No somieu molt, no somieu. Igualment. Vicent, no sé agarrar el fred. No, ara ja ha passat el fred. De Bilbao, i al final es tornuden,